Bona nit des d'Eivissa a tots els espectadors que ens veieu per IB3 Televisió, també a tots els que ho feis a través de la plana web ib3notícies.com. Sigueu benvinguts a la 12a festa a Eivissa Medieval. Nosaltres ens trobam al Parc Reina Sofia d'Eivissa, a fora del recinte murallat de Dalvila, on la companyia de teatre Carros de Foc protagonitzarà l'espectacle Natural Spirit, un dels plats forts de les tres jornades festives d'Eivissa Medieval, i es preveu que duri una hora en què podreu gaudir de tot un espectacle. Això, si la pluja ho permet, perquè estem pendents del cel, ja ho ha fet aquesta nit a les 9, ha caigut un bon xàfec i esperem que això no ho espatlli. Bé, aquesta Eivissa Medieval és una festa que commemora la declaració de Dalvila, el recinte murallat, que corona la ciutat d'Eivissa com a patrimoni de la humanitat per la UNESCO l'any 1999. Ara fa 12 anys d'aquesta històrica fita en la qual es va posar de relleu i reconèixer la bellesa d'aquest actiu tan important per a Eivissa com és la ciutat amurallada. Ara podeu veure un vídeo que escenifica tot el que podreu veure després en aquest espectacle Natural Spirit. Estem aquí pendents que comenci aquest espectacle al Parc Reina Sofia, al peu de la murada, on podreu veure aquesta acurada posada en escena. I us podem avançar que és un espectacle que us agradarà molt perquè, a banda del teatre i de la pròpia història, hi haurà dansa, titelles gegants de més de 6 metres, malabars, trapecistes, un circ a l'aire lliure amb un fil conductor, Salvar el planeta. L'obra és de la companyia teatral Carros de Foc. També ells actuen a nivell internacional, que produeix i estan acostumats a fer exhibicions de gran format al carrer. Una companyia creada el 1995 i que sol utilitzar grans escultures en moviment que podreu veure, algunes d'elles que superen els 1.000 quilos de pes i que també compta amb disciplines de circ, teatre i dansa contemporània. L'espectacle que veurem, Natural Spirit, vol fomentar els valors de la sostenibilitat mitjançant acrobàcies, efectes sonors, gimnàstica artística i projeccions de vídeo. Els actors oferiran una història on es fomenta el valor de la sostenibilitat. Una trama on els actors tractaran d'unir les forces naturals i signar un pacte amb l'home per tal de fer un món molt més sostenible del que tenim. Tot gràcies a personatges claus en la història, com serà el cas de l'energia. A poc el Parc Reina Sofia es va preparant per aquest espectacle i ara us deixem amb aquesta màgia del Natural Spirit. Conscientes y ambiciosos, vuestro espacio ahora es la destrucción. Nos equivocamos de dirección al ver el futuro. No es más tener o distraernos el juego del poder. Nos sumergimos en una espiral con un desagradable fondo. ¡Qué vergonzoso capítulo de la historia estamos viviendo! Esperanza es lo único que nos queda. Ella aparece para volver a establecer la calma. La calma.